La pneumònia per Covid-19 fa que un 10% dels malalts que ingressen als hospitals requereixin un ingrés a la unitat de cures intensives, bàsicament perquè presenten insuficiència respiratòria lligada a aquest quadre de pneumònia. En els darrers dies hem anat incrementant el número de pacients que requereixen ingrés a la unitat de cures intensives i això ha fet que les unitats de cures intensives tinguin que expandir-se fora del seu àmbit normal a altres àrees de l'hospital d'acord amb els plans de contingència que ha anat establint cada centre. En el moment que estem ara de la pandèmia veiem necessari que hi hagi una comissió assessora que jo coordino, que el que vol és tots els recursos addicionals que tinguin que posar per incrementar els llits de crítics es facin de la manera més eficient possible. I nosaltres el que farem serà donar un recolzament tècnic i expert als que tenen que prendre les decisions per tal que aquest desplegament de llits addicionals d'UCI es faci de la forma més eficient possible, que permeti que els treballadors treballin en les millors condicions possibles i que els recursos que arriben es posin en el millor lloc possible per tal de que tots els ciutadans que tinguin aquest problema tinguin accés a aquest recurs.